El dilluns es van reunir la regidora de Festes i el regidor de Cultura, els 6 presidents de les comissions falleres de la localitat i el president de la Junta Local Fallera per tal d'acordar per unanimitat anul·lar les falles 2020. La proposta que feia com a l'Ajuntament d'Alginet va ser que es cancel·laren definitivament les falles 2020 i passàrem a començar l'exercici 2021, no? Perquè estàvem ja com un poc empastrant els 2 anys i per les condicions que fiquen d'actes, els bars, per exemple, creguem que no va poder-se dur a terme unes falles en la seva total normalitat i per a que no sigui així val la pena cancel·lar-les i en març del 2021 fer les falles com les coneguem, no? A la reunió es va decidir que més endavant es tornaran a reunir perquè els esdeveniments que es puguen portar a terme aquest any 2020 siguen acordats entre tots amb organització i Xermanor. Sí, una de les propostes que es va fer, clar, com la idea si s'haurien pogut fer les falles haurà sigut el pont d'octubre, aleshores n'hi hagueren presidents que digueren que ens organitzàrem, que la Junta Local i els presidents parlaren perquè aquest cap de setmana si es poguera fer algun acte el col·lapsarem, no? I potser ens amuntonem uns en altres i aleshores parlàvem que cap a finals d'agost o principi de setembre, que esperem que la cosa tinga ja més llum, de poder-se celebrar algun acte conjunt o un mig any més gran del que habitualment fem, parlar-ho entre tots i que ens coordinem per a que totes les falles facin el mateix, Junta Local no se solapen a 3 falles, i que es pugui dur a terme els actes que puguem fer aquest any de la millor manera possible. També es va acordar, evidentment, que representants del 2020 de totes les comissions repetiran, seran els representants per a l'any que ve. El president de Junta Local Fallera continuarà sent Adrián i l'ordre de les falles, que cada any sabem que canvia, aquest any no va canviar. En aquest cas, que la falla de la Dolçaina és l'última, la que porta a Sant Josep en els 2 trasllats, en 2021 continuarà seguint el mateix ordre i aquesta falla serà l'última. Un missatge per als fallers i fallers, molt d'ànim, que està clar que tots esperem celebrar les falles amb moltíssimes ganes, tot passarà ben prompte i de segur seran unes falles inolvidables per a tots i desitge i espere que, com es demostra en la reunió, les disfrutem i gaudim d'una manera solidària i amb Xermanor i que tots puguem viure-les, per supost.